Jo penso que, sobretot, el que jo almenys valoro i valorem és l'actitud d'aprenentatge que puguin tenir, no? A més, està clar que tot el coneixement teòric és important i totes les pràctiques que han assolit als estudis és important, no? Però sobretot el que valoro en aquest cas del Carlos, a part del coneixement i de tot el seu tarannà, és la capacitat d'adaptació que ha tingut a l'empresa, tot i que no sempre la descripció de la feina corresponia amb el que ja havia estudiat. Però bueno, aquí va haver de fer una mica de tot i la seva predisposició és el que hem valorat. L'important és tenir esperit d'equip, també doncs, ser flexible. Una altra cosa és el diàleg, valorem el diàleg amb les diferents persones, una predisposició a ajudar els companys i no encasillar-te en el teu lloc de treball sense tenir en compte les necessitats que puguin haver-hi en altres departaments. Jo he tingut dos alumnes fent pràctiques i la veritat és que, si t'he de ser sincer, crec que la diferència és la persona. No sé si és la persona i com les capacitats d'aquest estudiant té una actitud de servei i d'adaptació o no.